Aquest dimecres al vespre, Malgrat de Mar ha inaugurat una exposició de fotografies dedicada a la commemoració dels 10 anys com a ciutat pubilla de la Sardana. Es tracta d'un recull d'imatges on es pot seguir de manera cronològica els actes que es van celebrar al municipi durant la celebració de la festa, l'any 2001. La presidenta de l'agrupació sardanista qualifica el fet d'històric. És important perquè ja forma part de la nostra història i crec que un poble té que tenir història, perquè si no és molt pobre i nosaltres precisament no ho som. A més, durant l'acte, que ha tingut lloc a la Biblioteca La Cooperativa, també s'ha presentat el cartell que anunciarà el pròxim aplec de la Sardana a Malgrat de Mar, obra del pintor local Joan Ferrer. Hem fet el monument a la Sardana i l'he reproduït. El que són les figures ballant sardanes són vermelles, sobre un fons groc, perquè això són els colors càlids, que com la gent vegi el cartell, doncs li agafi una alegria, perquè esclar, el monument a la Sardana és gris. Si haguessin fet gris i amb un fons blanc, és un cartell que no agrada, i en canvi d'aquesta manera és un cartell que recorda la gent, de lluny es pot veure ben agradable, perquè jo parteixo de la base que un cartell té que ser un crit a la paret. L'exposició de fotografies es podrà veure fins al dia 30 d'aquest mes d'abril.